així que iniciem ja aquesta sessió, que la tenim curteta però intensa, d'acord? I una miqueta doncs, per anar per feina. En primer lloc, bon dia a tothom. El meu nom és Maite, Maite Aldomà, que amb alguns de vosaltres, tot i que ara jo no us vegi les cares, doncs segurament ens coneixem d'altres tipus de formacions. I una mica doncs, l'objectiu d'avui seria doncs, el fet de parlar una miqueta de lo que seria les principals novetats i trucs de l'Outlook 365, correcte? Vaig veient, intentaré estar pendent també una miqueta del xat, atenent a el que em aneu dient. Entenc que si no se'm diu res i no hi ha res estrany, doncs se'm veu i se m'escolta correctament, eh? Perfecte, molt bé. Doncs, si us sembla, anem a començar. Vaig a compartir la meva pantalla, val? Per començar el que és la formació. Correcte? Doncs vinga, des d'aquí. Sí? Fantàstic. Així. Molt bé. A veure que aniré controlant això. Val. Anem bé, eh? Algú diu que es talla, però entenc que potser són algun problema allò més aviat esporàdic o... Val? Vinga, doncs. Som-hi. Anem a parlar avui del que seria dins del que és... entenc, que tothom... Sí, és... Val. Perfecte. Aleshores, entenc que tothom sap entrar el que seria el que és l'Office 365. Parlem de que en el núvol corporatiu, doncs, quan la manera d'entrar, a part de que tingueu els accessos directes des de la intranet i de més, podríeu accedir des del que seria portal.office.com, el que seria des del navegador a portal.office.com. Dit això, recordem que bon dia a tots els que aneu entrant. Recordem que les diferents aplicacions que consten el que seria l'Office 365, hi ha la versió, diferents tipus de versions, per entendre'ns, versions o de l'accés de diferents tipus de dispositius. Aleshores, en aquest cas, nosaltres ens concentrarem en el que seria l'Outlook, però recordeu que tenim també l'Outlook d'escriptori i, a més, també hi hauria el que és l'aplicació de l'Outlook pel mòbil, pel dispositiu mòbil, el qual també està molt bé perquè sincronitza i treballem de manera molt actualitzada amb totes les dades de dalt al núvol. Val? Aleshores, nosaltres centrarem una mica el que és la formació, el que seria l'aplicació d'Outlook Online, correcte, i també veurem un dels objectius d'avui també és, a part de veure les diferents opcions més innovadores o més diferents del que seria aquesta aplicació, també veure com està tot integrat. És a dir, que una mica si heu anat fent diferents tipus de formacions, veieu que cada aplicació no és una aplicació tal qual, és a dir, no treballa de manera independent, sinó que tot i que tingui les seves propietats, doncs que van molt lligades. En l'Office 365, les diferents aplicacions van lligades entre elles i estan interrelacionades. Aleshores, en aquest sentit, per què ho dic això? Perquè veurem doncs, com una de les opcions altament interessants doncs, per exemple, com des de l'Outlook jo puc passar un missatge perquè m'interessa a la meva llibreta de notes del que seria el OneNote. Correcte? Per tant, també que sapigueu i que veieu doncs, que puc treballar i passar informació d'una aplicació a una altra. I el mateix, si jo estic treballant el que seria a nivell d'equips i treballo amb equips de Teams, doncs també veure com impacta des del calendari de l'Outlook i des del que serien les converses de l'Outlook. Val? Per tant, una mica la situació inicial seria aquesta. Anem a entrar, val? Jo accedeixo, sí, tenia per aquí obert. D'entrada, fixeu-vos, a nivell del que seria una mica, ho tinc tot comprimit, eh? Estic en el Outlook online, correcte? L'aparença seria una miqueta aquesta. Aleshores, d'entrada tindríem el que són aquests tres grans apartats. A nivell de preferits, doncs vindria a ser una miqueta l'espai on jo vull posar aquelles carpetes, aquells missatges, és a dir, aquella informació que tinc com si fos una drecera, és a dir, una manera d'accedir-hi de manera molt més ràpida. A la vessant de les carpetes, doncs tot el meu recull, jo en el meu cas doncs, treballo amb el que serien carpetes, subcarpetes i regles, val? I normes. Això hi ha una miqueta també cadascú com ho treballi, correcte? I l'apartat del que seria
en aquest cas, tindria les carpetes. I a l'apartat del que seria els grups, doncs una miqueta això va lligat, que també ho parlaré després, a si pertanyo a diferents equips de treball, doncs, entesos doncs, com un equip de treball des del Teams, per exemple, o des del SharePoint, doncs des d'aquí també puc veure una mica l'activitat que hi tinc. Val? Dit això, les principals característiques, com deia, una de les principals característiques d'aquesta aplicació i de les altres és l'accés des de qualsevol lloc i des de qualsevol dispositiu. Per tant, el que comentava, si us descarregueu i teniu l'aplicació per mòbil, també és molt útil. Vull dir que també és altament interessant. Per què? Perquè podem accedir al núvol de manera actualitzada tota la informació. Molt bé. Dit això, una de les principals característiques o una de les principals opcions que cal veure de l'Outlook és una mica la vessant de la configuració. Val? Aquí presenta diferents tipus de configuració i tots ells molt interessants. En aquest cas, des d'aquí, fixeu-vos, he anat des d'aquesta icona i em permet, això a l'igual que moltes de les altres aplicacions del que seria l'Office 365, doncs em permet una mica configurar el que serien les capçaleres. Fixeu-vos que això em va canviant la part superior, no té més. A partir d'aquí puc configurar també l'aspecte, si vull veure doncs, el mode fosc, val? Vull veure també doncs, la safata d'entrada de prioritaris, val? Això és una mica aquella classificació que em fa aquí dalt. Vaig a la safata d'entrada i des d'aquí doncs, aquells missatges que d'alguna manera el sistema ja em criba d'entrada i em diu aquells que ell interpreta per l'activitat, per la connexió que jo tinc amb tots els contactes i tota l'activitat que faig en el sistema, doncs aquells que poden ser prioritaris. I aquí són els altres. Val? Aleshores, una mica això també és, jo aquí, aquesta opció a mi particularment no és la que més utilitzo perquè a mi m'agrada més treballar amb normes i jo em classifico la informació. Però això també una miqueta atenent al que cadascú li vagi millor. Les notificacions d'escriptori, si les vull activar, òbviament doncs, és altament interessant el fet de que si jo estic treballant amb l'Outlook, perquè de normal doncs, una de les vessants, doncs, quan accedeixo a treballar, el que em faig és, veieu, es van activant les diferents notificacions. Aleshores, d'entrada, jo puc anar treballant amb altres tipus d'aplicacions i si tinc l'Outlook obert, doncs jo des d'aquí puc anar veient tot allò que m'entra i com a mínim fer una preview, és a dir, una previsualització. Val? Per tant, és altament també interessant tenir en compte això. Què més? Vaig baixant la manera de visualitzar-ho de manera completa, mitjana o compacta, val? La visualització de les converses, això no sé si algú de vosaltres doncs, també ja hi treballa. En aquí, doncs, per exemple, per dir quelcom, doncs, jo vaig agafar aquí la visualització de les converses, que és que en un moment donat, fixeu-vos, és que et vagin entrant els missatges un a un o bé que el sistema t'agrupi els missatges atenent a si s'han respost, si s'ha fet un reenviar, si s'ha fet una resposta o resposta a tothom, val? En aquest cas, fixeu-vos, jo he agafat aquesta carpeta, tinc els missatges un a un, però si jo li dic, escolta, doncs jo vull veure, vull que em visualitzi tot el sistema de missatges per converses, d'acord? Aleshores, fixeu-vos que en aquest cas, què és el que em mostra? A la part esquerra, el que estic veient és aquesta icona i jo des d'aquí, si faig un desplegat, veieu, el que em diu és tots els diferents missatges que formen part del missatge mare. Val? Aleshores, jo des d'aquí puc anar veient un a un, puc fins i tot doncs, seleccionar-la diversos i quan en trio diferents, doncs em diu què vols fer, doncs marcar-los, suprimir-los, marcar-los com a llegits, etc. D'aquesta manera, això què em facilita? Doncs em facilita la conversa de tot el que a partir d'un missatge s'ha anat responent i perseguir el fil de la conversa. Val? Jo en aquest cas també m'ho desactivo, però bueno, que veieu doncs, que aquesta també és una altra opció interessant. I les subfinestres de lectura. Això és una miqueta doncs, quan nosaltres seleccionem o triem un missatge on vull veure la previsualització. Val? Aleshores, a nivell també interessant, anem a veure de tot el que és la configuració de l'Outlook només aquelles opcions que considero que us poden ser rellevants i que també són noves. Aleshores, des d'aquí, fixeu-vos, tindríem per un costat, si me'n vaig a l'opció de generals, val? Una de les opcions altament interessant, a part de tota la resta, seria la vessant de les notificacions. És a dir, com vull veure jo, com vull rebre aquestes notificacions des de l'Outlook. És a dir, tot allò que em vagi entrant, ja siguin mencions, ja siguin des del xat, ja sigui doncs, missatges. Val? Per tant, com ho vull rebre? Aleshores, notificacions a l'aplicació, d'acord? O bé, des del núvol, però no,
Perdoneu, que vaig mirant una miqueta el que seria els missatges, però en local tinc instal·lat l'Office, cal que demani la instal·lació en local de, o cal que entri a l'Office sempre a través del núvol. Pots fer-ho a Núria, en aquest cas, les gravacions les podràs trobar. Val, molt bé, gràcies, que aneu responent també, fantàstic. A veure, se'm demana, m'esteu demanant si realment doncs, cal treballar amb l'Outlook online o amb l'Outlook d'escriptori. Això una miqueta va en funció de cadascú com vulgui treballar. Val? Jo, per exemple, jo en el meu cas, quan estic en el meu ordinador, en el meu PC de lo que és de feina, jo acostumo a tenir a treballar amb el que és l'Outlook d'escriptori i el Teams d'escriptori. Per què? Perquè d'alguna vegada són les dues eines o aplicacions que em permeten doncs, interactuar i treballar de l'una a l'altra de manera molt fàcil i ràpida, correcte? Ara bé, en un moment donat, doncs, això no implica que des del mòbil també no tingui, que tingui les aplicacions i si estic des de casa o estic des del teletreball o estic en un altre ordinador que no és el meu, aleshores que ho faci tot online. Val? Per què? Perquè moltes o algunes d'aquestes opcions que ara veurem, doncs, potser en la versió d'escriptori no hi són. Val? Però no per res, sinó perquè té una altra manera doncs, de treballar. Val? No seria, no, només seria això. Val? Perfecte. Molt bé, continuo. Aleshores, el que deia, les notificacions. És interessant que, que us les, d'alguna manera, us les pugueu doncs, definir, d'acord, a nivell de com voleu rebre-les des de l'aplicació, d'acord, quan l'Outlook està obert, o bé notificacions d'escriptori quan l'Outlook està tancat, però el navegador el tinc obert. D'acord? Aleshores, què és el que vull? Doncs mira, doncs no vull. Jo el que vull és que si l'Outlook i el navegador el tinc tancat, doncs no vull rebre res. Fantàstic. Però no, no, de dir, escolta, tinc el navegador obert, però no vull veure però vull veure les notificacions, independentment de que l'Outlook no el tingui obert. Val? Per tant, aquí és interessant que això ho tingueu una miqueta configurat. També la vessant del xat. Val? El xat, això el que em porta és el xat del Teams. Correcte? Per tant, és una mica si algú m'escriu un xat des de Teams, doncs com el vull veure? Val? També via notificació o no. Val? Per tant, això interessant, un apartat aquí que jo us el recomanaria doncs, que passéssiu per aquest apartat. Què més tindríem? Tindríem una opció també altament interessant, és des del correu com us configureu la personalització de les accions. És a dir, jo no sé si us heu donat compte de que tanco d'aquí un momentet, quan esteu en l'Outlook online, el fet de que jo, al passar per aquí sobre, veieu, estic en un missatge, no hi he fet cap clic, però fixeu-vos, al passar per sobre, el fet de que jo vegi unes icones, o bé que en la previsualització em vegi unes altres, o bé que jo redacti un nou missatge i vegi aquesta part inferior, aquest tipus d'icones, això és perquè està configurat, perquè d'alguna manera això m'ho puc personalitzar. I això és nou perquè és altament interessant. Què vull dir amb això? Fixeu-vos. Jo me'n vaig al que serien les notificacions, des d'aquí me'n vaig a mostrar tota la configuració de l'Outlook, i des d'aquí me'n vaig a l'apartat del panell esquerre de correu i de correu me n'aniria a la vessant de personalització de les accions. És a dir, això el que estic personalitzant-me és les diferents icones que vull veure quan passo per sobre del missatge, quan el tinc a la preview o bé quan genero un nou missatge, aleshores saber quines són les accions que vull tenir més a mà. Val? Aleshores, fixeu-vos, les accions ràpides. Això el que em mostra és quan jo tinc el missatge a la part superior. Correcte? Llavors, jo en aquest cas dic, doncs, escolta, jo vull tenir més a mà la icona del suprimir, de l'ancora, del marca com a llegit, no llegit i del marca per grau d'importància. Fantàstic, val? De superfície de missatges. Això és el que em mostra quan jo tinc la previsualització, correcte? Per tant, jo des d'aquí, doncs, escolta, a mi m'interessa perquè de tant en tant jo el que faig és, quan tinc una convocatòria de reunió, quan la rebo, doncs, o quan rebo doncs, una informació que crec que pot ser d'interès i la vull posar en la meva llibreta de notes del OneNote. Per qui no ho sàpiga, el OneNote és la llibreta de notes digital de l'Office 365, correcte? És a dir, és un espai on jo puc tenir un recull d'informació, ja sigui de pàgines web, ja sigui d'articles, ja sigui d'imatges, de vídeos, d'actes de reunió, del que sigui, correcte? Aleshores, què és el que puc fer? Doncs dir, escolta'm, doncs mira, m'interessa tenir-ho més a mà. Per què? Perquè el que vull és de tant en tant, quan convingui, pam, em passaré. Això després ho farem, per tant, puc lligar-ho i desar aquesta informació en el OneNote. Puc també respondre, per exemple, doncs, una de les maneres també interessants d'interactuar en el correu electrònic és per comptes d'enviar un accés de missatges de correu electrònic o un estic d'acord o perfecte o genial, que a vegades doncs, són respostes d'aquestes ràpides, doncs una manera molt fàcil és un ok, aleshores un m'agrada.
Aleshores, el destinatari rep una notificació conforme jo li he dit que m'agrada. Sí? Això ho anirem veient. Després també hi hauria, jo en aquest cas, aquí baix les tenim totes, les que podem arribar a posar. A mi, per exemple, una de les que m'agrada molt és aquesta, respon a tothom en una reunió. És a dir, per què? Perquè no cal que me'n vagi al calendari per, si rebo un correu i hi ha diverses persones doncs, que estan en el pare o en el... En els destinataris, d'acord? Doncs puc convocar des del mateix correu una reunió a tothom, val? Per tant, és una manera també molt ràpida i àgil de poder convocar, sí? Jo aquesta me la tinc posada, sí? Aleshores, bueno, la resta són una mica les diferents opcions que hi ha, el m'agrada, el OneNote, com us deia, val? I bueno, una miqueta això cadascú s'ho va configurant. I després, a nivell de la personalització de les accions, d'acord? Quan jo redacto un missatge, sí? Jo redacto un missatge, aquestes icones que quan faig nou missatge que vull veure a la part inferior. Quan adjunto, inserir imatges, els emojis, d'acord? Les opcions de format, la signatura, val? Per tant, una mica, aquí el mostra les opcions de missatge, val? Una miqueta, això ja cadascú s'ho configura. Aleshores, fixeu-vos, aquesta seria una mica la manera de treballar. Jo vinc aquí, estic en una carpeta com és en el meu cas, i jo des d'aquí doncs, tinc aquestes icones. Doncs vinga, doncs vull marcar com a llegit, no llegit, vull eliminar, vull marcar el missatge, d'acord? O bé, vull ancorar. Aquesta icona, la d'ancorar, el que em permet és... Cadascuna de les carpetes que jo tingui associades em permet acurar. D'alguna manera, el que em fa és em posa el missatge a la part superior i tot i que em vagin entrant altres missatges d'aquest destinatari, d'acord? Perdó, o d'aquesta persona d'origen, aleshores, aquest sempre el tindré fixo. Val? Això va molt bé quan d'alguna manera aquell missatge no l'he despatxat o tinc quelcom pendent i el que vull és, per comptes de deixar-lo com a no llegit i que se'm vagi barrejant amb la resta de missatges que van entrant dins la carpeta, doncs que me'l mostri a la part superior. Val? Només seria això. Per desancorar, doncs tornaria a fer clic en aquí i automàticament el tinc. Val? Molt bé, què més? Imagineu també el mateix en relació amb això que estàvem comentant. Quan jo selecciono aquest missatge, a la previsualització, d'acord, aquí baix, jo el que hi tinc és aquestes icones. Val? Per exemple, el que dèiem, hi ha aplicacions doncs, que em permeten, o sigui, perdó, la idea de l'Outlook, igual que les altres aplicacions, és que estiguin interrelacionades. Us acabo de dir doncs, que m'interessa, en aquest moment jo rebo aquest missatge i dic, escolta, és un acte de reunió o és unes dades d'un client i jo tinc una llibreta de notes doncs, que m'interessa desallar la informació. Doncs la puc passar, em puc fer una còpia i tant que sí. Aleshores, des d'aquí, jo tenint aquest missatge, fixeu-vos, em passarà doncs, això d'aquest company. Molt bé, doncs li diré, escolta'm, doncs copiem-ho al OneNote. Aleshores, el sistema em demanarà, començarà a obrir el que són les llibretes digitals, veieu? I aleshores jo des d'aquí puc triar aquella llibreta que a mi em convingui. Aleshores diré, doncs escolta'm, a mi m'interessa doncs, passar-ho en aquesta. És una llibreta digital del OneNote. Molt bé, doncs la passaré en aquí. Per tant, jo des d'aquí li diré desa. I fixeu-vos, automàticament ella el que em fa és desa aquest missatge que jo havia triat, d'acord? I em dona l'opció d'obrir-ho al OneNote. I si no, ho deixo per més tard. Jo en aquest cas, perquè ho veieu, vaig a obrir-ho al OneNote i automàticament, si tot va bé, doncs em mostrarà la llibreta de notes del OneNote, d'acord? Amb el que seria la meva secció projecte, que és la que jo tenia, correcte? Que és l'única que, de fet, doncs, en aquest cas tenia. Si hagués tingut més seccions, l'haguera pogut obrir, o sigui, haguera pogut triar, correcte? I des d'aquí, fixeu-vos, doncs ja tinc aquest missatge. Aleshores, què és el que em diu? Fixeu-vos tota la informació, l'assumpte, l'enllaç, de qui és, per a qui és, la data, veieu? I tot el que contenia aquell missatge. Per tant, és una manera interessant de, en un acte de reunió o em convoquen a una reunió, ostres, doncs jo les vull tenir perquè tenim una llibreta doncs, a nivell d'equip que, pam, doncs, que ens interessa tenir-les totes, doncs aquí ho podeu tenir. Val? Per tant, que veieu que aquesta integració entre aplicacions doncs, també és altament interessant. Correcte? Molt bé. Perfecte. Aquí, molt bé, què em aneu demanant? No m'apareix el m'agrada. Això ja dependrà també, entenc, si dins de la configuració no ho tens, potser perquè aleshores hi ha opcions que les teniu restringides, correcte? Això també és una miqueta de... atenent a el que serien les llicències. Vull dir, això sí que... Si hi ha opcions que no hi són,
Aquí sí que... o perquè estigui tot integrat o perquè a vegades doncs, hi ha algú, m'he trobat també que no tothom té tot el perfil de l'Office 365 acabat de migrar, per la qual cosa doncs, encara no es tenen totes les opcions integrades. Val? Això també podria ser. Val? Molt bé, què més? Per tant, havíem dit, fixeu-vos, el OneNote i per un altre costat també havia resaltat aquesta del M'agrada. Val? La del M'agrada, aquesta és una opció el que em permet és per estalviar missatges. Val? Si jo d'aquesta persona que he rebut el missatge, per comptes de respondre i de dir perfecte, o un d'acord, o un genial, o un gràcies, doncs és una manera d'estalviar d'acord la quantitat o el volum de missatges per aprovació d'un missatge, d'un correu electrònic, només seria això. Aleshores, en el moment en què jo li dono un m'agrada, el destinatari què és el que rebrà? Rebrà una notificació dient, ei, escolta, la Maite, doncs li ha agradat o et dona l'okay, o et dona el vistiplau d'aquell missatge. Sí? I a més és altament interessant perquè també la persona que rep aquella notificació veurà aquesta icona del m'agrada i anirà veient un numeret. Veieu com aquí? Sí? Aleshores, anirà veient un numeret, un 1, un 2, un 3, un 4. Si s'ha enviat aquell missatge a diferents destinataris, doncs si tots els destinataris van dient OK, doncs el destinatari doncs, veurà el nombre de m'agrades de validacions del que és el contingut d'aquell missatge. Val? Jo en aquest cas també podria dir, doncs fora, ja no m'agrada, val? Per tant, fora. Sí? Més que res que ho veieu, que també és una altra opció d'estalviar. Aquí el concepte és estalviar correus per l'aprovació d'un missatge. No seria res més. I per fer-ne després al destinatari el seguiment d'aquells missatges. Val? I després d'aquesta configuració que hem vist, també la darrera opció seria des del missatge nou. Aleshores, fixeu-vos en el missatge nou les opcions que tinc a la part inferior. Val? Jo des d'aquí doncs, puc des d'inserir, adjuntar, inserir el tema dels emojis, el format, les signatures, correcte, i des d'aquí doncs, les opcions de missatge. Val? Doncs això una miqueta doncs, com jo enviar el que seria la notificació, val? El que és el missatge. I aquí doncs, la resta de missatges de lo que és, perdó, d'opcions de lo que seria el missatge en si. Val? És que estava llegint això de fer les exposicions i d'anar llegint els xats. A veure, m'esteu demanant, no em surt les notificacions de correu nou fora de l'aplicació de l'Outlook 365. Com ho he de fer? En principi, hauries d'activar-ho. Si tu t'ho configures des de lo que és l'Outlook Online, hauries de configurar-t'ho amb les notificacions. I tot i que el que sí que has de tenir, òbviament, has de tenir l'Outlook obert o bé el navegador obert. Val? Si no, en principi, les notificacions no entren. I fixeu-vos que la part inferior... Jo estic en el meu navegador, aquí jo utilitzo Chrome, per exemple, en el meu cas, que algú també em demanava el navegador que utilitzo. El navegador és el Chrome i és la darrera versió, però bueno, tampoc no és la darrera perquè tampoc no l'he actualitzat. Val? Però bueno, amb el Chrome jo funciona molt bé. El Firefox, el Mozilla Firefox també, val? Però el Chrome a mi potser m'agrada més perquè és de Google i bueno, està com una miqueta més tot, com més integrat. No, només seria això. Sí? I aquí les notificacions, fixeu-vos que a la vessant, en el vèrtex inferior dret, en el meu cas, doncs em surten les notificacions i aquí les vaig tenint. Val? Aleshores, també una miqueta tot el tema de... Ho hauria de tenir configurat també a nivell de lo que és el sistema operatiu. Molt bé. Per tant, des d'aquí descarto. Què més? Us anava a explicar també una altra coseta d'aquí altament interessant. Sí, això que comentàvem, aquesta opció també és nova i també està molt bé en el sentit de que, com comentàvem, jo m'ho he configurat de tal manera que en un missatge, en qualsevol dels missatges que jo rebi, puc convocar reunió a tothom. Val? És a dir, no cal que me'n vagi al calendari i d'allà selecciono els destinataris i convoco, sinó que jo des d'aquí mateix, fixeu-vos, aquesta icona, d'acord? I aleshores, veieu, des d'aquí, fixeu-vos, automàticament se m'obriria el que és la vessant del calendari i des del calendari, en aquest cas perquè ja he fet un missatge que només hi havia una persona, però si no em sortirien totes les persones i jo ja des d'aquí ja convocaria, fixeu-vos, a la part superior doncs, tinc l'auxiliar de planificació, que això és el mateix també que ja teníem, val? Per poder veure la disponibilitat dels destinataris a qui enviaré, la data i hora, i a partir d'aquí doncs, envio o descarto. Val? Per tant, que veieu que el que em permet doncs, és d'alguna manera... poder des d'aquí mateix no haver d'anar al calendari i convocar.
Val? Això ho veurem després, però des del calendari també saber, això els que heu fet potser alguna formació de Teams també ja ho sabeu, però jo des d'aquí puc convocar o bé com a reunió presencial, doncs el que estic fent tal qual, o bé convocar des de l'espai de Teams, val? Si jo clico en aquí, automàticament el que estaré fent és convocant amb aquests destinataris en una sessió de Teams, val? I aleshores doncs, em quedarà en el calendari. Val? Això ho veurem després. Per què? Perquè també recordar tant els que heu fet formacions de Teams com els que no, que el calendari del Teams està sincronitzat amb el calendari de l'Outlook. Val? Això és, per això és altament interessant fer-ho perquè hi tinc accés des del calendari de l'Outlook tant com des del calendari del Teams. Sí? Molt bé, jo des d'aquí descarto i ja està, perquè volia ensenyar-vos això. Una altra opció també interessant, i això és nou també. El tema, si faig un missatge nou, d'acord, des d'aquí estant, per exemple, me l'envio a mi mateixa, des de Maite, val? Me l'envio a mi mateixa. Ah, perdó, perdó, no volia fer això. Des d'aquí, me'l vull enviar a mi mateixa. Aleshores, la vessant de les mencions, val? Puc mencionar en el cos d'un missatge, d'acord, a una persona, per exemple, doncs, dic quelcom, eh? Jo ara em vaig a mencionar a mi mateixa. En el moment que jo posi cal poso la roba, em surten doncs, les diferents persones de la meva organització que jo pugui doncs, enviar-me un missatge. Aleshores, jo des d'aquí posaré Maite, fixeu-vos, i aleshores fins que m'arriba i em trobarà a Maite Aldomà, que és aquest, val? El de GSM. Fantàstic. Aleshores, fixeu-vos que en el moment en què jo m'he mencionat, automàticament se'm posa en el Pere. Correcte? Això és interessant perquè aleshores, a part de que aquella persona rebrà el correu electrònic, rebrà una notificació conforme algú també l'està mencionant. Val? Per tant, que veieu doncs, que això funciona a la mar de bé. Aleshores, cal que portis la documentació, val? Per exemple, per dir quelcom, sí? I aleshores jo me l'envio, molt bé. Aleshores, quan jo menciono, a part de que se'm posa en el Pere, i això ho puc anar fent amb els diferents destinataris, en el moment en què jo l'envio, ai, perdó, que aquí n'he posat, posarem, doncs, formació, aquí. I li posaré, enviaré. Fantàstic. Aleshores, jo, quan el rebi, me'n vaig a el que seria la meva safata d'entrada i des d'aquí, doncs, vaig actualitzant, correcte, tornarà a carregar i en el moment en què el rebi, què més puc fer amb el que serien aquests missatges? Val? Ara està actualitzant, som-hi fins que acabi d'entrar. Val? Molt bé. Som-hi des d'aquí, si no... Ara potser li costarà una miqueta més. A veure si... Som-hi. Bueno, de mentre es va entrant, una miqueta. La idea quina seria? Que aleshores jo puc filtrar els missatges per les mencions. I aquesta és l'altra novetat també una altra novetat molt interessant. És a dir, d'aquí a la dreta, ara encara no m'ha entrat, a veure si em va entrant. Som-hi. M'he enviat a mi mateixa. Bé, ja anirà entrant. Aleshores, des d'aquí, fixeu-vos, des d'aquí a la dreta, val? Filtrar-me. Aleshores, des d'aquí, què li diré? Doncs vull filtrar per mencions, per saber qui són els missatges, val? Veieu? Aquí ja el tinc. Sí? Per saber els missatges que m'han entrat i que m'han mencionat. Per tant, és una manera ràpida i fàcil de poder visualitzar o filtrar, en aquest cas, segons el criteri que vulgui. Vaig a tancar mencions i vull filtrar, doncs, per dir quelcom, doncs, a nivell de... per fitxers adjunts. Doncs vinga, filtro per fitxers adjunts. Veieu? Aleshores, una miqueta, bueno, que aneu veient doncs, que el tema de les mencions va molt bé perquè em permet doncs, això, filtrar per mencions. I aquí puc anar veient i puc anar despatxant segons em convingui. Correcte? Molt bé. Què més? Des d'aquí estan. Per tant, hem vist les mencions, hem vist tota la part de la personalització que està tant a nivell de missatges, val? Una altra opció interessant i que moltes vegades o que es voldria tenir en versions anteriors i que no es té, que seria la vessant de com puc endarrerir o cancel·lar o suprimir un enviament. És a dir, confecciono un missatge correcte i m'he descuidat el fitxer adjunt. Quantes vegades no ens ha passat, no? De que vas a empreses, pim-pam, redactes el missatge al correu electrònic, ostres, l'acabes d'enviar i no... I s'ha enviat i no has pogut adjuntar el fitxer, correcte? Aleshores, això, en aquesta versió, doncs el que tenim és un retard de fins a 10 segons. Podem programar-ho de tal manera o configurar-ho de tal manera
que puguem retardar-ho fins a 10 segons, correcte? On està això? Hauríem d'accedir al que és la configuració. Des de configuració me'n vaig a mostra tota la configuració de l'Outlook, correcte? I des d'aquí me'n vaig a correu, que és on estic, i a la vessant de redacció i resposta, aquí. Correcte? Llavors, aquí, a part de la signatura, de com la voleu incloure, etc, el format dels missatges, respon a tots, val? Pim, pam, pim, pam. Aquí tindríem l'opció aquesta de desfer l'enviament. Llavors, fixeu-vos, en aquest cas jo puc configurar de dir, ei, doncs a 0, val? Vull un retard de 0 segons, o bé vull un retard de 5, val? O bé vull un retard de 10, val? Aleshores, fixeu-vos que en aquest cas, doncs jo li diré, doncs el vull de 10, val? Que era tal, jo tal com el tenia, eh? Si el canvieu a 5, us sortirà l'opció de desa, val? Jo en aquest cas el, deso, el deixo com estic i tancaré. En el moment que jo tanco, confecciono el que és el missatge, val? Me l'envio a mi mateixa. Mira, per tornar-ho a fer així tal com estava, i així també anar-ho provant, eh? Posarem a calca, arroba, i aleshores en aquest cas Maite, i aquí li posaré aquí, que és el que m'interessa, en parlem, val? Per exemple, eh? En parlem, i aquí li posarem com a tema, doncs posarem formació 2. Vinga. Aleshores, jo des d'aquí, ara fixeu-vos, quan me l'envio, on em surt això? A la part inferior, veieu? S'està enviant. Si jo li dic desfés i sóc a temps, em torna a mostrar el missatge i jo a partir d'aquí ja puc adjuntar. Val? Per tant, que veieu que l'opció del desfés també és altament interessant, que em permet retardar, que no li faig cas, doncs perfecte, jo vaig treballant i el missatge s'enviarà al cap de 10 segons. Però si no, a vegades, fins i tot quelcom de dir, ostres, m'he descuidat de dir allò que també era un punt important doncs, per comentar-ho, el que sigui. Tenim el tema del retard. Val? Què més hi tindríem? Podríem també treballar des d'aquí, i ja que hi soc posada, el tema dels adjunts, també com una opció també nova i interessant. Val? Jo puc adjuntar, a part de tota la resta que tingueu per aquí, aprofito el missatge en el que estic, eh? Adjunto. Llavors, fixeu-vos, des d'aquí què puc adjuntar d'entrada? Podria o bé navegar des d'aquest ordinador o bé adjuntar arxius des del meu OneDrive, val? Des del que seria el núvol. Des de l'ordinador, cap problema. Val? Jo des d'aquí agafaria, val? I ja està. Això no té més. Ara bé, si jo el que ho faig és des del núvol, val? Fixeu-vos, des del núvol em portarà el que seria el meu OneDrive. Val? Llavors, jo des d'aquí estic en els recents i d'aquí li diré, doncs no, me'n vull anar al que seria a fitxers, perquè vull veure tot el meu repositori. Eh? El OneDrive, recordeu, que és el vostre repositori personal, des d'on podeu compartir o no carpetes i o arxius. Sí? Aleshores, anem a suposar que jo en aquest cas doncs, volgués compartir doncs, dins de la carpeta, doncs, aquesta que tinc del CFG, per exemple, doncs, aquest document de treball, correcte? Aleshores, quan jo el trio, sí, li diré següent i fixeu-vos, què és el que em surt? Penseu, el que estic fent és, des del que seria l'Outlook, estic creant un correu electrònic nou, val? I aleshores estic agafant un arxiu que vull compartir des del meu repositori, des del OneDrive. Val? Per tant, ara aquí què m'està demanant? Què vols? Comparteixeu com a enllaç de OneDrive? Com el fet de triar aquesta opció, el que em permetrà és de poder compartir l'enllaç. Per tant, no estaré adjuntant el fitxer. Què guanyo amb això? Guanyo pes. És a dir, que envio un correu electrònic amb un enllaç, amb un link, i per tant és com si jo estigués entrant en el meu repositori, en el meu OneDrive, i anés en aquell arxiu o carpeta i el compartís amb aquella persona o persones que m'interessen. Correcte? Per tant, que veieu que això, el que m'interessa, doncs, estic compartint, eh? Compartint directament com si fos, com si anés al meu OneDrive. I adjunta com a còpia, el que sí que fa el sistema és, em fa una còpia del meu arxiu que tinc en el meu repositori i l'adjunta. Per tant, el correu, doncs, també passarà perquè estic adjuntant el fitxer. Val? Per tant, això que quedi clar, eh? A partir d'aquí, el límit m'estan comentant, m'ha sortit ara, quin límit té el vostre OneDrive. De normal i per defecte, i si no em corregeix el que són les noves directrius, el OneDrive té un terabyte d'espai, cadascú de nosaltres, a nivell doncs, individual. Sí?
Però això pot variar, val? Això pot variar. Aleshores, em pregunteu els permisos. Anava això, perquè era el darrer pas d'aquesta acció, sí? Ara ho explico. Aleshores, jo en aquest cas, si adjunto, aquí se m'acaba, val? En canvi, si ho comparteixo com un enllaç, aquí ve la pregunta que em feia un company, companya, val? Que m'estava dient, escolta, i quins permisos li dones? Fantàstic, anem a veure-ho. Jo ara aquí agafo aquesta opció i fixeu-vos, es torno estant a l'Outlook, se'm puja aquest arxiu i des d'aquí, el passar per sobre, tinc l'opció de descarregar el fitxer o bé, des d'aquí, li diré, administra l'accés. I aquí és on jo li diré els permisos que atorgo al destinatari. Fixeu-vos, aquí jo podré dir, escolta, jo estic d'alguna manera enviant un enllaç a un arxiu del meu repositori, correcte? I des d'aquí, no se'n veu? No se'n veu? És que em dieu alguna... Se m'ha congelat la imatge? Sí? Però la imatge de pantalla sí? A tu no, però la imatge de pantalla sí? Ai, mare, a veure, un segundet. Un moment, que torno a refrescar, a veure que torno, vaig i torno. Vinguen aquí, torno. Sí? A veure, ara es veu? Ara es veu bé? Espero que sí, eh? Vale? Vinga. Vinga, doncs som-hi. Aleshores, torno, eh? Val. Bueno, si jo estic congelada no passa res. Entenc que millor que veieu la pantalla, eh? Sí? Ho dic per anar més... Val? Aleshores, fixeu-vos, estaven aquí, eh? Estaven a l'esborrany, que ara a l'actualitzar se m'ha tancat. Torno a el que seria el fitxer. Sí, som-hi, me l'està obrint. Val? Molt bé, aleshores, anava a dir això. Val? Aleshores, des d'aquí, quan teniu, m'esteu veient, eh? Entenc? Aleshores, jo des d'aquí, a la part inferior, veig aquesta fletxeta. Correcte? Per tant, des d'aquí, fixeu-vos que puc indicar... ja li havia dit. Un segundet, eh? Un segundet que estic aquí. Vinga, torno a fer el procés perquè ara l'havia adjuntat tal qual. Edito, molt bé, aquí. Un segundet, tornem-hi. Ara, val? Perfecte. Aleshores, el que estic és en redacció, us torno a situar, eh? Estic en redacció del missatge. Acabo d'adjuntar un arxiu que està en el meu repositori del meu OneDrive, correcte? Aleshores, des d'aquí, des d'aquest desplegable del propi arxiu que he pujat, és des d'on puc administrar l'accés, correcte? I des d'aquí jo li puc dir, doncs, com vull, a quin permís dono als altres, si els altres poden editar-lo, si el poden visualitzar, i això afectarà, òbviament, a l'arxiu que jo tinc penjat en el meu OneDrive. És el mateix, el símil, que jo faria si estic en el meu OneDrive, obro un arxiu i des d'allà el comparteixo i assigno els permisos o els permisos que vulgui, correcte? Per tant, una miqueta que veieu això, eh? Sí? I ja des d'aquí, doncs, jo enviaria i ja està, eh? Val? Per tant, que veieu, m'interessava que veiéssiu com a novetat el tema que des del que seria la missatgeria puc adjuntar un arxiu a part del meu escriptori personal, des del OneDrive, i des d'allà puc fer-ne o bé una còpia per enviar una còpia que sigui totalment desvinculada al meu arxiu, per tant, és independent al meu fitxer, o bé l'altra, la vigència que tenen aquests permisos fins que jo la cancel·li. La vigència que tenen és, clar, per cancel·lar, si jo he compartit en aquest cas un arxiu i li he donat permisos d'edició, el següent pas seria quan ja s'ha acabat, me'n vaig al meu OneDrive i des d'allà vaig a buscar l'arxiu i des d'allà tanco els permisos. Aquesta seria una mica la idea. D'acord? Molt bé. Per tant, hem vist també la vessant de... Aquí una miqueta a nivell del que seria el correu. Vaig ara, passo una miqueta a nivell de les persones, del que seria contactes, per anar acabant una mica. Des dels contactes, comentar-vos què hi ha de nou una mica aquí, no? A part que pugueu crear les llistes de contactes, les llistes de distribucions, això funciona igual, però una de les opcions altament interessant seria que quan vosaltres trieu un dels contactes, fixeu-vos, jo estic passant per un dels contactes, què tenim aquí a la dreta? Tindríem per un costat el correu, és a dir, totes les dades de contacte, això tal qual, però tindríem el correu. Per exemple, fixeu-vos, això és altament interessant. Tinc tots els correus que jo m'he cartejat de manera virtual amb aquesta persona. I jo des d'aquí podria accedir-hi. I a més, els adjunts.
I si només vull veure els fitxers que ens hem adjuntat, d'acord? És a dir, que s'han adjuntat en els diferents correus electrònics que ens hem enviat, fixeu-vos que els tinguen aquí. Per tant, és una opció altament interessant de cara a veure tota l'activitat que jo he tingut perfil a perfil, correcte? I un accés directe en un moment donat de dir, ostres, ara no trobo d'aquella persona aquell missatge que em va enviar i que parlàvem d'aquest tema. Doncs puc fer, puc aplicar un filtratge des d'aquí i a més doncs m'ho dona a nivell de fitxer i a nivell de correu. I a més podria o bé des d'aquí mateix enviar un correu, que seria el mateix que anar-me'n a la missatgeria i enviar-li, o bé iniciar un xat. Si inicio un xat, què és el que em fa el sistema? Val? Em demanarà, doncs, en aquest cas, elegir una aplicació, el que m'estarà fent és obrir el Teams, val? Perquè això està relacionat directament amb el Teams. Per tant, em portarà cap al Teams. Val? Per tant, que veieu aquesta interrelació en tot moment. Eh? Sí? I a la vessant del calendari, comentar-vos també un parell de cosetes interessants. Seria, perdó, des d'aquí, jo puc convocar, per exemple, doncs vaig a convocar pel dia 18, sí? Jo puc fer-me aquí dues cosetes que crec que us poden ser d'interès. Vull convocar una cita, un esdeveniment, d'acord? En el meu calendari per una data concreta. Des d'aquí, fixeu-vos, una de les coses interessants que té, com a novedoses, és que puc fer la meva cita, pim-pam, i com a recordatori, tot i que tinc a l'hora de l'esdeveniment, és a dir, que m'indiqui la data i hora, és a dir, el tempo que vull que m'avisi, tinc l'opció de que vull també que m'avisi per correu electrònic. I això també està molt bé. Aleshores, jo des d'aquí li diria, escolta'm, envia'm per correu electrònic, d'acord, un missatge i m'ho recordes 15 minuts abans i m'envies un correu electrònic. Per què? Perquè preveig doncs, que estaré fora de l'oficina i vull rebre-ho doncs, en el mòbil, per exemple. O bé perquè estic en un altre PC i vull veure, estic en un altre perfil i vull que m'ho enviïs a un altre correu electrònic. Veieu? Per tant, això és altament també interessant. Val? No tan sols el recordatori de temps, sinó que a més doncs, que m'ho recordi per correu electrònic. Això una. I l'altra opció altament interessant és que puc... No, en local no. Hi ha algunes d'aquestes opcions que en local no estan disponibles. Eh? Aleshores, puc fer una reunió de Teams. Una cosa és, això també el mateix, els que hàgiu fet reunions i que hàgiu treballat una miqueta amb Teams, ho coneixereu. Des de l'Outlook, jo què és el que puc fer? Des del calendari de l'Outlook puc convidar a persones, correcte? Si jo convoco a persones doncs, que són externes a la meva organització i les vull convocar via Teams, és a dir, a l'espai de conversa per excel·lència, el que és l'Office 365, d'acord? Doncs jo en aquest cas, per exemple, doncs jo com a persona externa, d'acord, jo puc convocar-me al Teams. Llavors, tindré una sessió de videoconferència en el Teams, lògicament, amb aquelles persones que jo posi en el Pere, en aquest apartat, correcte? Això, una. Què podria fer? Això també, qui hagi fet Teams, una miqueta, doncs si jo tinc un equip ja creat, val? Jo des del Teams el que puc fer és crear-me i anar a buscar aquest equip i convocar pel propi equip. Val? Aleshores, jo des d'aquí això ho tanco i perquè veieu, d'alguna manera, em sembla que l'he tancat, m'havia obert el Teams, perquè veieu aquesta interrelació, correcta? Perdó. Aleshores, com us deia abans, el calendari de Teams està sincronitzat amb el calendari de l'Outlook. Val? Aleshores, si jo me'n vaig al que seria en el calendari, fixeu-vos que automàticament a mi em mostrarà tot el que jo tinc planificat per avui. Correcte? Per avui, pels dies que toquen. Correcte? Per tant, que veieu que jo des d'aquí doncs, també em va íntimament lligat amb el que seria l'Outlook. Eh? Vull dir que ho veieu. Sí? I per anar acabant també comentar-vos des d'aquí, tinc l'opció de l'imprimir. Val? A l'imprimir. Puc imprimir el meu calendari? I tant que sí. Fixeu-vos. Quin calendari vull imprimir? Val? El calendari en tinc diversos, val? Perquè també tinc els calendaris de grup. Sí? Doncs jo triaria aquest. Què vull que em mostri? Doncs a la vista dia, setmana escolar, la de mes, val? Com nosaltres veiem. Correcte? Jo vull imprimir doncs, la setmana. Quina disposició? Doncs amb agenda horitzontal o bé amb agenda vertical o bé, perdó, com a estàndard, d'acord? A l'interval de temps. I si vull veure, a més, la miniatura del mes, és a dir, que em mostri el mes a la part superior, correcte? I si vull l'agenda detallada, doncs que em vagi imprimint
detall a detall. Val? Per tant, això també una opció altament interessant des d'aquest espai. Correcte? Molt bé, què més? I a nivell, ja per anar acabant una mica, aquí, des de la missatgeria del correu, fixeu-vos, a correu parlàvem a l'inici de la classe, hem parlat que hi ha un apartat que són dels grups, és a dir, aquí a la vessant, vaig ja aquí, a la vessant dels grups, d'acord? Els grups que són quan jo pertanyo a determinats equips de lo que és l'entorn de l'Office 365, és a dir, jo en el Teams doncs, treballo en un equip, estic en un SharePoint, d'acord? En un espai on compartim arxius, compartim espai, notícies, articles, el que sigui, doncs també se'n visualitzen els grups en aquí, val? Aleshores, jo en això què puc fer? Fixeu-vos, trio un grup i des d'aquí el que estic veient és una mica l'activitat, val? Des d'aquí tota l'activitat que jo he anat tenint amb el que seria aquest grup, val? Aleshores, des d'aquí estant, podria enviar correu electrònic a tot el grup. Podria, doncs, anar només als fitxers. Fixeu-vos, ja mostrarà tots els arxius que tinc compartits en aquest equip de gent, correcte? Me'n vull anar al calendari, seria el mateix que anar al calendari, d'acord? Però m'hi porta des d'aquí. Veieu? Aleshores, em porta el que seria a la vessant de calendari i a la part inferior el que estic veient és el calendari d'aquell equip. Val? Per tant, comparteixo i tinc un calendari d'equip. Sí? I des de qualsevol lloc hi tinc accés. Vull que veieu aquesta interrelació, que a part de les novetats que hi ha, una de les principals és això, que puc anar d'un costat a un altre, d'acord, gairebé sense moure'm a cop de clic. Seria una miqueta aquesta la idea. Molt bé, amb això una miqueta així a grans trets, correcte, tot el que amb el calendari pots unir els teus events professionals i personals, dos calendaris i decidir qui ho veu. A veure, en principi la idea és que tu el que pots és mostrar, fixeu-vos que jo aquí el que estic fent és mostrar el meu calendari del que seria de feina o el teu personal, d'acord, amb l'altre d'equip. Clar, quan jo el desmarco, el que tinc és l'altre, jo estic veient ara només el d'equip, sí? De fet, el meu personal o el meu de feina, si no està compartint, només el veuré jo, val? Per tant, també això cal tenir-ho en compte, eh? I després aquí ja tenim totes les opcions de compartir calendaris i tot això, eh? I d'afegir nous calendaris i donar permisos. Una altra cosa també és assignar permisos de visualització només o d'edició també. Val? Bueno, una miqueta seria això. Molt bé. Què més? Ai, a veure, se m'ha congelat un segundet això que em comentàveu, eh? A veure si ara torna a carregar. Sí? A veure. Molt bé. Dona, pel que veig, 365 dona més opcions que gestió correcta que el 2016, més interacció. Ah, exactament, sí, eh? Vull dir, fixeu-vos que d'alguna manera és interessant, no sé per què ara el tema del vídeo doncs, no acaba de... Sí, a veure ara... Bueno, que em volia despedir així de cara, eh? També, a veure, un momentet i tornem-hi per activar-ho. Bé, per la raó que sigui, doncs no em veieu o jo no... Val? Molt bé, doncs això, una miqueta el que volia comentar-vos. Primer, a part dels trucs i aquestes novetats doncs, que hi havia i que hem anat molt a preu fet de mostrar realment allò que creiem doncs, que us pot ser més d'interès i més útil. I per un altre costat, doncs, també que veiéssiu aquesta interrelació, d'acord? Que pràcticament d'un lloc a l'altre ens podem moure, que tot està o que la major part de les opcions estan interrelacionades i que val la pena doncs, treure-li el màxim profit a cadascuna d'elles. Molt bé. Es poden fusionar dos calendaris en un. Es poden fusionar, Joan, en tant en quant els tinguis marcats tots dos, d'acord? Però diguem-ne que el que no pots fer és només tenir-ne un, val? Per què? Perquè cadascú té una finalitat. Pensa que si fusiones en un, diguem-ne, aleshores, d'alguna manera, per exemple, si tu fusiones, entenc per fusionar, és a dir, que tinguis només un únic calendari, eh? Aleshores, diguem-ne que, clar, si tu estàs fusionant dos calendaris, anem a suposar, doncs, el teu personal amb un d'equip, doncs, l'equip, diguem-ne, va deslligat del teu, val? Aleshores, una miqueta per això, la fusió aquí s'entén quan els tens marcats tots dos i tu estàs veient les dues coses, els esdeveniments i les cites i les reunions de les dos calendaris alhora, d'acord? Aquesta seria la idea. Tenir a la vista un sol calendari. A la vista un sol calendari és quan tens marcats tots dos. Allò és el que et dona, eh? Això sí. Però no, diguem-ne, com un de sol i que tu puguis imprimir un de sol i tot en un, val? Aquesta seria diferent. Molt bé, doncs, per la meva part res més.
Exacte, ara a provar, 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 no ho deixeu. Moltes gràcies a tots vosaltres, d'acord? S'agraeix moltíssim l'interès que teniu, de debò que això és altament interessant. I res més, no ho deixeu. Molt bon cap de setmana a tothom i fins la propera, d'acord? Cuideu-vos molt, que és molt important en l'època en la que estem, sempre, però ara encara més. I fins la propera. Gràcies a tots. Doncs vinga, moltes gràcies.